Aquest 1 de maig el sense títol no fa festa. I com que no ens estem de res, entrevistarem una estrella de Hollywood, Dennis Quaid. A més, descobrirem el final d'una coneguda sèrie, però esclar, no podem dir de quina. I entrevistarem Dennis Quaid. I tindrem la visita d'una catalana de tanta alçada o més que Dennis Quaid, Araceli Segarra. I entrevistarem també el Dennis Quaid. De veritat, és que sembla que no us ho cregueu, no ho entenc. Sense títol, sense número. Divendres a la nit a TV3 amb Dennis Quaid i Araceli Segarra. És que no ens estem de res. Aquest diumenge, Nissaga de Poder arriba al seu final. Me'n vaig de viatge. De fet, he vingut a dir-vos adéu. Hi ha decisions difícils d'entendre, I no deixis que l'Eduard se'n surti. però la veritat encara pot ser més dolorosa. He enganyat, estafat i robat per tu. He destruït vides i propietats. M'he hagut de casar amb una dona que odio. I tot per tu. Ha deixat un rastre d'odi al seu pas. No seré mai teva. Doncs no seràs de ningú. Però el seu final és més a prop del que es pensa. Aquest diumenge, totes les preguntes tindran resposta al capítol final de Nissaga de Poder. I el dia 4, una gran història sortirà a la llum. Els Aymerich, una poderosa família marcada per un passat fosc. Els Pedrós lluiten plegats per sobreviure. Dues famílies, dos camins que es creuaran al laberint d'ombres. Diumenge, Nissaga de Poder, últim capítol, i dilluns estrena de Laberint d'ombres a TV3.